Molt bona tarda des de l'Ulacam a l'Aràbia Saudita. Estem aquí preparant els cotxes. El nostre equip hem de fer unes petites reparacions que vam tenir una mica de problemets al venir cap aquí, però res important, coses que passen amb aquests cotxes tan antics, però res sèrio. I res, avui agafar forces, descansant, preparant una mica tot, llegint-nos bé reglaments, que tota la informació quedi el més clar possible, també preparant les nostres oficines a dintre del cotxe. I res més, avui un dia molt tranquil·let. Avui us ensenyaré algunes cosetes que tenim a l'assistència d'aquí de Pedrega Team. I, per exemple, on dormo. Dormo en una tenda, en Jan, el meu company, també copilot, dorm en el camió, una gran diferència. Nosaltres dormim en tendes, que és més autèntic, però també perquè el pressupost és diferent. Però, bueno, està sent un dia molt maco. Fa una temperatura ideal, ni molta calor, ni molt de fred. Va fantàstic, avui el sol no pica gaire. I es pot veure des d'aquí els cotxes que avui ja estan començant a fer test. Els més top ja han sortit tots a fotre-li canya per les dunes, que aquí tenim un petit camp. I res, acabar d'ensenyar-vos el que tenim avui per descobrir. Aquí tenim les tendes de tots els equips que van en Pedrega, també els nostres mecànics de Pedrega Team. I aquesta és la meva humilde morada, la tenda 2 Seconds, supervivent de l'Uniride 2023, on vam tenir les famoses nevades al mig del desert. Va ser un cristo, i aquesta és la tenda de campanya que vam fer servir amb en Jaume per sobreviure, la qual ja està molt bé. I el fet de poder dormir sol és que m'hi cap perfectament la meva maleta grossa, i és com si tinguéssim un armari dintre de la tenda. I vaig comprar al Bauhaus aquests classificadors plegables per no tenir-ho tot pel terra, tenir-ho tot més ordenadet i poder-ho moure ràpid. I res, el meu llitet, que avui estava una mica dur, però bé, en Jan ja m'ha dit que em deixaria una esteria, que per ara no la fa servir. I això és tot, la meva petita caseta durant aquests pròxims 20 dies en el desert de l'Aràbia Saudita. Aquí tenim l'equip, que estan acabant d'ultimar detalls dels cotxes i així. Sandra, en Marcel i en Mat acaben de fer algunes cosetes. I ara us acabem d'ensenyar la part dels cotxes clàssics. Aquest cotxe és un cotxe molt especial, perquè aquest és el que va córrer en Piat Lagares i en Narcís Lagares fa ja anys A. O sigui que aquest era un cotxe de la gent de Besalú i que aquest any, com ja ha fet altres anys, torna a córrer al Dakar, en aquest cas el Dakar clàssic, i competirem contra ell. O sigui que és com una cosa meravellosa poder competir contra un cotxe que ja havia anat en el Dakar original del Marroc. I aquí tenim un petit taller de Pedregà. Com veieu, està tot super preparat. Tenim nevera, congelador per les aigües, un generador per electricitat super totxo. Tenim aquí, que està el company, tenim un taller que també serveix de magatzem, on guardem peces de recanvi. Tenim aquí una mica de banc de treball. Aquí tenim totes les rodes de recanvi. Aquestes són les nostres, les del Nivita, i aquestes són totes de motos, perquè amb nosaltres ve el famós equip de All One, que últimament s'han tornat bastant mediàtics, que corren en memòria d'Àlex Ibres, si no recordo malament, i que són l'equip amateur més gran que ha corregut mai al Dakar. I és molt guai que puguem compartir la mateixa assistència, i són una gent superjove, superdivertida, i que a veure quina guerra donen en aquest Dakar. També a mi em fa molta gràcia perquè segueixo un youtuber que es diu Viajando con Mabre, que aquest any, jo me'n vaig enterar 2 dies abans de marxar, però que també corre al Dakar en moto, i l'assistència la fan també amb el Team Pedrega. I aquí el tenim, que està acabant de vinilar la seva moto. És un grande. Jo ho vaig descobrir per Majes en Moto i ja veieu, és un tio que en sap moltíssim i que segur que donarà molta guerra a aquest Dakar. Ja el veiem aquí concentrat, acabat de posar els vinilos.
I amb el Team Pedrega també tenim uns side-by-sides on un tio super jove, el Rafa, és un tio encantador. Aquí tenim el Rafa, que estan acabant de posar a punt aquestes bèsties que es mengen la sorra com no hi ha. I com veieu, aquí tenen el respirador per no ofegar-se de pols. Y aquí está Rafa. Hola Rafa, ¿qué tal? Bien, nosotros como... Acabando de preparar aquí, ¿no? Sí, la última detalle antes de la verificación. Muy bien. Aquí acaben de posar algunes enganxines per acabar de passar verificacions i que ens muntin tots els equips d'instrumentació per poder córrer el més segur possible i també per poder navegar pel desert. Doncs res, us deixo amb aquest petit vídeo on us he ensenyat la nostra assistència de Pedregà, on dormo jo, i ens veiem en el pròxim vídeo on us ensenyaré més cosetes que tenim en el vivac del Dakar. Ens veiem!